Molt bon dia, gent. Què tal? Com esteu? Avui us porto la review final ja de les Normal que dir. Ja no us donaré més la brasa amb aquestes bambes. Bueno, podria ir fent algun vídeo així, alguna story, un cop vagi fent més quilòmetres, a veure com li va passant el temps a la bamba, però en principi ja avui s'acaba el tema que dir. Aviam, anem a repassar una mica les característiques de la bamba i després us dic la meva opinió. Sola Vibram, amb tacs de 3,5-3 mil·límetres, no són massa prominents, però bueno, bé per fer terreny senzill. Bastant ample, molt estable. Com podeu veure, té aquí a la part del pont, és amplíssim el que és la base del peu. Mitja sola, és una EVA supercrítica amb nitrogen injectat, molt tubeta, molt agradable també, és molt còmode, res a dir-li. L'Aper és un material fet per Normal, no és Matrix ni res, és el seu propi material, molt transpirable, és a dir, quasi pots veure-hi a través, és molt bé, a mi m'ha agradat molt la sensació del peu a dintre la sabata. Té una petita protecció de TPU aquí a la puntera, els cordons, pel meu gust, un pèl llargs, hi ha molt de cordó, jo me les haig d'apretar bastant, també les vaig agafar una mica més grans del meu peu, perquè com que les vull per llarga distància i a la llarga se t'acaba inflant el peu dintre la sabata, prefereixo que la sabata sigui un pèl més gran, sense exagerar. Jo faig un 42 i això és un 42 2/3. Però, clar, me les haig de portar bastant apretades i em sobren molt de cordó. Però, bueno, de dintre molt còmodes, estan molt encoixinades, és molt agradable, el peu a dintre, tens cap problema. La plantilla també és en TPU i porta aquesta mini amortiguació que et fa una mica la sensació que sigui més tubeta. I res, això bàsicament és la bamba, 280 i pocs grams, tampoc és una bogeria, no és que es noti una bamba superpesada. La que feia servir fins ara jo, l'Sportiva Prodigio Pro, pesa 250, o sigui són uns 30 grams més per bamba, no em sembla cap bogeria, i més veient aquests perfils, clar, això no pots exigir-li que sigui tan lleuger com una voladora d'aquestes tipus les Salomon més per córrer, que són ultralleugeres o així, o una Gerac, que també seria més corredera, també pesa una mica menys, però bueno, per lo que anem a fer ja ens va bé que estigui amortiguada, així que tampoc necessitem ultra lleugeresa. La meva opinió, què m'ha semblat? Molt bé, m'ha agradat, és una digna successora de la Prodigio Pro. Encara m'agradaria provar-ne alguna altra, m'agradaria provar l'equip Run Max i no sé si la Dynafit Ultra 100 també, a veure què tal, per tenir més punts de comparació, però aquesta està molt bé, inclús té una mica de rocker que t'ajuda a portar un ritme bé, agradable. L'he fet servir alguna vegada per fer algunes sèries i he pogut córrer per sota de 4 tranquil·lament i una bona estona, així que es deixa córrer bastant bé. En aquest estil molt semblant, jo el que és la passa, el pacing de la bamba m'ha semblat molt similar amb l'Esportiva, m'hi he trobat molt a gust de seguida, o sigui, cap problema. I la comoditat molt bé. Jo no he fet tirades de més de 4 hores, que és el més llarg que he fet, però de moment bé. No sé, més cara a l'estiu, que comenci a fer els rodatges ja més llargs, a veure què tal el peu, però ja et dic, amb 4 hores a dintre, zero problemes, cap llaga, cap sensació de que el peu se'm rescalfi o se'm ressenti dels impactes ni res. L'única part negativa per mi és l'haver-me'l d'apretar tant, com que ja us he dit que és un 2/3 més grans, m'haig d'apretar molt això, per lo que em sobra molt de cordó també, i al cap d'una estona a vegades sí que tinc una petita molèstia aquí a la part de sobre del peu, a l'empenya del peu, però és quasi l'únic que em molesta de la bamba.
atracció bé, només, mira, anava a dir que l'atracció perfecta perquè l'havia provat amb una mica de fang i terrenys així més secs, ara sorrencs i bé, i no havia tingut cap susto, però just ahir vaig provar-la, vaig haver de baixar per un lloc que és un terreny molt específic d'allà també, però és sabeu aquest tipus de pedra que quan es trenca es queda laminada i hi ha molta pedreta d'aquesta trencada i són tot com làmines de pedra així, no és pissarra però té un estil d'així i n'hi ha molta i patina, allà vaig fotre 2 patinades guapes, una vaig caure de culs a terra i a partir d'allà vaig haver d'anar al tanto, però bueno, és a dir, són terrenys molt específics que no, bueno, que has d'anar al tanto. No sé si amb una altra sola no m'ho hagués fet això, però jo crec que allà era molt posar-li les coses molt difícils. Per la resta, bé, Vibram, superbé, mullat... Clar, tampoc són uns tacos molt bèsties, això, la que hi ha una mica de fang has d'apretar el culet, com amb qualsevol bamba amb aquest estil de tacos. No sé si es veuen, però no és que no siguin cap locura de tacos. Però bueno, bé, l'atracció bé, m'ha agradat, no he tingut problemes. L'amortiguació de la sabata, el que us dic, superbé, supercòmode, o sigui, cap problema. I l'Upper també, molt content, molt transpirable, ara que comença a fer calor no he tingut cap problema, així que bé, la provaria. Com a nota li posaria un 8,5-9, és a dir, és una bamba que m'ha agradat molt, no és perfecta perquè té les seves cosetes que es podrien millorar, la fixació d'aquí davant, els cordons, a mi m'agradaria que portés un mitjonet, tipus Prodigio Pro, que no t'entri la sorra i així, però bueno, són coses que a base dels anys poder les marques iran millorant, ja ho veurem. I res més a dir, ja us dic, poder d'aquí un temps quan porti 500 i 1.000 quilòmetres, igual faig una story o així per anar mirant com es va gastant la sabata i a veure què tal la durabilitat, que de moment, ja et dic, amb aquests 120 quilòmetres està com nova, està perfecta, així que res a dir. I res, heu pogut anar veient algunes imatges mentre els portava corrents. El tipus de camí que he fet no és ultra tècnic, no és alta muntanya, perquè lògicament està nevat i tal com està de nevat em sembla que tardarem a poder fer alta muntanya i posar-li les coses una mica difícils, però bueno, de moment el test no està mal, he provat alguna baixada una mica més corriolera i tècnica i m'agrada, o sigui que si estàveu dubtant entre algunes d'aquestes per 150 euros diria que és de les més barates, aquest tipus de bamba així amb aquestes soles, a part de les Decathlon, les Keep Room Max, que tampoc estan, em sembla que valen 140, és a dir, no, estan allà, tot i així. No sé, me les vull comprar, vull provar les Keep Run Max, a veure què tal, però després us podré dir, a veure si realment aquests 20 euros valen la pena invertir-los o no, però així a primer cop d'ull, si esteu dubtant entre unes i altres, jo poder tiraria cap aquí. No sé, de moment molt content, inclús la gent que us agrada caminar i voleu una sabata que us ajudi a caminar ràpid i tingueu bones sensacions, jo crec que és una bona compra. I res, gent, moltes gràcies per arribar fins aquí. Si teniu alguna cosa a dir o alguna pregunta o el que sigui, m'ho deixeu als comentaris i us responc. I si voleu que li faci alguna foto o us enviï alguna declaració, m'ho dieu i cap problema. Teniu les meves xarxes socials, l'Instagram i l'Strava a la descripció del vídeo. I res, ens veiem a veure si puc penjar algun vídeo d'alguna activitat. Vinga, gent, vagi bé, ciao!